Per primera vegada en 8 anys a Catalunya, el nombre de baixes als centres educatius, una vegada iniciats els cursos escolars, ha superat el nombre de matriculacions. Cardedeu, però, no ha seguit aquesta mateixa tendència. Una de les causes que ha afectat en aquest canvi ha estat la crisi econòmica, que ha fet disminuir el nombre de matriculacions una vegada iniciat el curs. A més, molts immigrants decideixen tornar al seu país de procedència i, per tant, abandonar els estudis als centres catalans. Tot plegat ha provocat que a Catalunya hi hagi 1.000 alumnes menys. El que tenim ara no és que hagi, no és que hagi començat a baixar moltíssim, és que s'ha equilibrat, en què el sistema ha deixat de créixer en el seu conjunt, al llarg del curs, que és el que es passava fins ara en els últims 8 anys d'una manera que feia encara més complicada la feina dels nostres centres educatius, les nostres escoles, dels nostres mestres i professors. Aquesta reducció de la pressió no implica que segueixin arribant molts ciutadans, i l'arribada de tants ciutadans, pel sol fet de ser arribada i pel sol fet de seguir-se produint al llarg del curs, les dades diuen que han arribat 25.000. El fet que hagin marxat 25.000 també no disminueix la complexitat d'atendre l'arribada d'aquests 25.000. El Vallès Oriental, durant el curs 2007-2008, no va notar l'augment de baixes per sobre de les matriculacions. A Cardedeu, pel contrari, la tendència va ser que les baixes superessin les matriculacions, concretament 50 baixes davant les 42 matrícules. Durant aquest curs que s'acaba, al Vallès Oriental sí que hi ha hagut més baixes que matriculacions. Les més de 2.400 baixes han superat les 2.200 matriculacions. En canvi, enguany, Cardedeu continua anant a la inversa de la majoria, ja que 41 alumnes han abandonat els centres educatius del nostre municipi davant de les 48 noves incorporacions. Tot i que els indicadors catalans mostren una clara disminució del nombre de matriculacions, Cardedeu és un dels pocs municipis catalans que marca la diferència, augmentant el nombre d'alumnes inscrits durant el curs 2008-2009.